Si creem un formulari o un qüestionari que omplirà molta gent i que ens arriba al correu, al final pot passar que l'assumpte del correu que ens arriba sempre siga el mateix. Formulari de sol·licitud d'aula, per exemple. Què passa? Que això en alguns gestors de correu és una incomoditat, per exemple en el gestor de Gmail, perquè ens agrupa els correus per converses. I els 300 correus que sol·liciten una aula nova anirien tots agrupats i no podríem gestionar-los amb les etiquetes. Si volem canviar aquesta dinàmica, el que hem de fer és individualitzar cada correu que s'envia amb cada confirmació de quan s'ompli un formulari. Com es fa això? Doncs en propietats del qüestionari, molt senzill, baixem, és on ve el títol, el nom del formulari, etc. Doncs fem clic en característiques generals així que diu enviament de correu confirmació. Se'ns obri esta finestreta i el que fem és, en este apartat, que és l'assumpte, després de posar quin serà l'assumpte del correu que ens envia de confirmació, que pot ser sol·licitud d'aula, sol·licitud d'espai o dates d'exàmens o el que siga, i a més el que farem és individualitzar-lo anant hacia la fletxeta i seleccionant la variable identificador. Ho fem en els dos assumptes, identificador. I aleshores, cada correu ens arribarà amb un identificador diferent, que és el número de formulari que s'ha completat. Per tant, cada correu anirà individual, podrem gestionar-lo amb etiquetes de fet, acabat, etc. I funcionarem ja sense problemes amb la funcionalitat de conversa, d'agrupació per conversa.